la primera vegada que s'historia, per dir-ho així, un esdeveniment artístic de la magnitud que ha tingut el fet de les biennals venecianes. Amb un criteri rigorós, historiogràfic, una certa voluntat també descriptiva, narrativa, contenedor. Jo crec que és un llibre que curiosament entra en un camp que per a nosaltres era desconegut, i penso que el resultat és correcte i moderadament didàctic. Jo penso que l'interessant és que són, podríem dir, 3 històries en una. La primera seria la història de la Biennal a nivell internacional, que com ha dit Dani Bars és d'un caràcter d'excepcionalitat, perquè és la primera, en català, la primera vegada que es publica una història de la Biennal, i també a l'estat espanyol. I pràcticament també a nivell europeu, perquè les edicions que s'havien publicat en anterioritat eren dels anys 90, per tant hi havia que haver-hi una revisió. La segona és la història dels artistes catalans, i el fet curiós és que no hi ha hagut mai, en excepció d'aquest any, un pavelló català, i en canvi podem construir una història de la Biennal de Venècia a través de la mirada dels artistes catalans, sense que quedi provincià, que també és l'altra cosa interessant. I una tercera és que jo penso, aquesta és potser més a títol personal, penso que proposem com una revisió del que és la modernitat a Catalunya, que sempre tenim el costum d'interpretar-la des de Catalunya, des de Barcelona, i aquí hem canviat, el punt focal ens hem posat l'eix a Itàlia i hem anat a fer recerca a Venècia, i per tant és interessant perquè Itàlia ha jugat un paper molt important en el desenvolupament de la modernitat artística, tant del noucentisme com de les anomenades avantguardes, com també dits arts conceptuals. Sí, i a la fons el problema que rau a la base del llibre, l'ús i la instrumentalització de l'art, política i art, polítiques de l'art, estratègies polítiques vers l'art, independència de l'art, mitjançament estranys, en definitiva un repàs de les contradiccions de la pròpia modernitat, no sols en l'ambient més proper que és el nostre, sinó jo crec que la panoràmica té un abast i sobretot una lliçó més profitosa, per dir-ho així.